Hola, anem a veure com crear els distints tipus de tasques. Començarem per una tasca amb una pregunta. Hem d'anar a treball de classe perquè a treball de taller d'activitat no podem crear tasques, senzillament aquí, veieu aquí hi ha tots els comentaris, totes les tasques posades, però a treball de classe és on podem crear les tasques. Val? Crearem una tasca i aquesta vegada crearem una tasca amb pregunta. Val? La pregunta serà: què t'agradaria aprendre de Classroom que no ho tens clar? Veieu aquí ja he posat la pregunta i senzillament l'alumne el que ha de fer, que en aquest cas sou vosaltres, m'heu de respondre en aquestes preguntes que us faig aquí. Bé, dir-vos que jo puc posar una tasca únicament per un grup d'alumnes, per un alumne, per dos, per tres, per els que vulguin. Això alumnes que hagin de recuperar una certa part de la matèria o que sigui, doncs pot ser interessant, o per posar tasques complementàries dels alumnes que vagin més avançats, no sé. Data de venciment, evidentment, ja ho hem fet abans, però us ho mostro ara, ho posem del 7 a les 23:59. Si no posem res, a les 23:59 serà això. Els alumnes poden respondre entre ells, ho posarem que sí. Tema, posarem creació de tasques, i els alumnes poden editar respostes, clar que sí. En aquest cas ho deixarem així, d'acord? Va, perquè aquesta pregunta és per vosaltres. I ja està. Val. Un altre tipus de pregunta és una pregunta amb test. En aquest cas no la faré ara, però estan associades les tasques poden estar associades a un formulari. Bàsicament és un formulari d'avaluació. Ja més endavant posaré un formulari aquí amb puntuació i ja veureu com es fa. Ara el que m'interessa, sí, perquè això és molt útil, és reutilitza la publicació. Què vol dir això? Això vol dir que imagineu-vos que teniu mig grup, o sigui, un subgrup de segon d'ESO o de tercer d'ESO del grup que sigui, no? Vosaltres tenim mig grup i un altre professor té mig grup més. Clar, què podríeu fer aquí? Crear un Classroom de l'assignatura i que només fos on tinguéssiu publicades els temes i les tasques i els apunts. I després cada un va xupant, diguem d'alguna manera, va reutilitzant coses fetes d'aquest Classroom. Ara posaré un exemple. Reutilitza la publicació. Reutilitza la publicació i ara aquí apareixeran totes les classes a les quals jo sóc professor. Ara està tardant una miqueta. A vegades ja sabeu que les xarxes o senzillament ara deu estar tothom
creant cursets, no sé què passa aquí. Ja m'ho tornarem a obrir, perquè això és una solució ràpida. Ara. Per exemple, jo vull agafar una tasca de formació i esmarratxí, per exemple, de formació i esmarratxí, per exemple, vale? De Flip Classroom. Vale. Me poso aquí i li dic què diu, per què Flip Classroom? Val, per exemple, reutilitzo aquesta tasca. Això és una tasca, o fixeu-vos, també puc reutilitzar apunts, vale? Apunts. Això és una tasca que vaig crear a un de les aules, diguem, de Google Classroom que tinc fet aquesta, per exemple, no? Val? I què faig? La reutilitzo. O, per exemple, posarem ús del puzzle. Val. I ja tinc la tasca aquí posada, en tot. El títol, la descripció o les instruccions, tot el material complementari d'aquesta tasca, data de venciment, li posarem aquí dia, no sé, per exemple, dia 21, si voleu, o dia... les classes em sembla que comencen, classes com a tal, bueno, doncs li posarem, jo que sé, dia 18, per exemple, vale? I el tema seria, per exemple, per què no, el puzzle, val? Tots els alumnes i tal i qual, vale. Posarem aquí tasca opcional. La gent que estigui interessada en el puzzle, que és una eina que considero que és molt interessant, si heu de posar vídeos a les vostres tasques, doncs aquí teniu, i veieu, és una forma de reutilitzar una tasca. Imagineu-vos que d'on jo he agafat aquesta tasca és de un Classroom que han creat diversos professors per exemple, del mateix nivell de tercer d'ESO de la mateixa matèria. I en aquest Classroom posem els temes, els materials, les tasques, tot. Pues cada professor pot anar reutilitzant les tasques que estan en aquest Classroom, diguem ara. És una opció molt interessant. Bueno, aquí crearem la tasca. I ja està. Val? Fixeu-vos que aquí apareix creació de tasques, a l'apartat de creació de tasques, que t'agradaria aprendre de Classroom i creació de tasca amb un vídeo. Vale? El que farem serà això, posar-ho primer i després l'altre. Ho veieu? Puc ordenar les tasques com vulgui, com he fet abans. També podria ordenar els temes directament per moltes tasques que tingui dintre, senzillament arrastrant. I aquí estan els temes. Els temes, cuidado que estan així com apareixen aquí. Per tant, si el puzzle vull pujar aquí baix, el pujaria aquí. Vale? Veieu? I aquí me queden ordenats tal com aquí. D'acord? També podria posar tema 1, tema 2, tema 3 amb el títol. Això ja cadascú s'ho organitza com vol. Jo crec que així pot estar bé, però cadascú ho fa com vol. Vale? També hi ha gent que ho fa al revés, o sigui, com un bloc. El primer tema a baix de tot i després se van afegint els temes amunt. Això cadascú. A gust de cadascú ho feu. Val? Bueno, i de moment